Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar. Benvinguts al canal Ume Ous Ferrats. Avui farem ous al plat, per variar una miqueta. Aquí tenim els ingredients: una cassoleta de fang, un parell d'ous, una miqueta de tomàquet fregit. Aquesta vegada no l'he fet jo, però bueno, és solís casero, que està molt bo. I aquí tenim una miqueta de xoriço i pernil, cinalles de pernil, tot és ibèric. Hi ha diferents xoriços, tots dos ibèrics, però un és picant i l'altre no ho és. Llavors, ara prepararem el plat i ho ficarem al forn i després ja veurem com ha quedat. Fins ara. Bé, com veieu, ja està fet. Una pinta i una oloreta, que això sí que no ho podeu olorar, que te mueres. Bueno, doncs ara tenim aquí el panet de nous, una miqueta de de tomàquet blau, el vinito, i acompanyada pel Sant Jordi i el drac, com no? Doncs això, que aprofiti i una bona nit de Sant Jordi. Fins una altra. Adéu. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tots jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge molt llarg. Volien anar a veure el món i travessar la mar. Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Puff era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Quan hi havia tempesta, s'ho arreglaven molt bé, enfilant-se la cua d'en Puff, vigilava el vent. Nobles reis i prínceps s'inclinaven al seu pas, i quan Puff els va fer un crit, els pirates van huevos fritos con jamón, playa de Gavà, pero con sorpresa. Esto que veis aquí es una rosa amarilla, y esta es una rosa amarilla con sobrasada. ¿Cómo os habéis quedado? Venga, bon Sant Jordi. Bona nit, Jordi, i felicitats un altre cop a el dia del teu sant. Espero que hagis passat una molt bona diada, confinats, però una molt bona diada. I tal com m'havia compromès, participaré i col·laboraré en el teu repte de cuinar ous ferrats. Els acompanyaré amb unes patatones fregides i amb una cerveseta, però no només perquè és el teu sant, sinó perquè ets un republicà, un company de lluites compartides i un gran esportista. Salut i república, company. Una forta abraçada. Bueno, avui el color del foc és més maco que l'altre dia, És millor el rom Pujol. Bueno, la vostra salut, la de tothom.